Aturi el vehicle i aixequi les mans. Aturi el... Salto del llit, pillo el casc i la jaqueta, perquè a la fi surto del piolí per anar a fer coixí catalans. He matinat, estic entrenant per esquivar trampes de fai. No sé llegir, no tinc el graduat, però els seus col·les per collons jo hi entro igual. Soc policia, un heroi nacional, foto cops de porra en la placa tapada. Reprimeixo amb una ràbia que no és gens normal, fins que vegi una llàgrima al moll d'un independent. Voto Vox, tot alienat, culpo de tots els gais i els negres. Tinc urticària si veig en Lluís Llach, només vull Andelo Zuna i Juan Magán. Sento a por ellos i em poso calent, rebento una iaia que m'ha dit bona tarda. Ja he hostiat les feministes i els antidesnonaments. Tiene un subjecte, l'està atacant el Jaume, l'està atacant el Jaume. Tot creuat, surto del jeep, me'n vaig cap a les barricades. Em pica el nas, però deu ser pel neguit, de ferit per error un company. Bales de goma amb projectils de foam, dins de la llenya de porta. Quan l'escolleta fa pam, ja estic llest per buidar-li a un independent. Perímetro fuera, donde está la arena. Fun.